Et convidem a formar part d'una història única, dels que converteixen la por en esperança, la tristor en alegria, el dolor en una nova vida i els somnis en realitats. A la Protectora de Mataró complim 50 anys protegint i resistint. I ara ho volem celebrar amb tu, amb la presentació del llibre que explica la nostra història. T'esperem el 23 de setembre a les 6 de la tarda al Foment Mataroní, en un acte que comptarà amb la presentació de l'actor Pep Plaza i la periodista Dúnia Ramiro. I recorda que hi ha moltes formes de col·laborar amb la Protectora per seguir protegint i resistint molts anys més.